Raúl Agné Montull és l'entrenador del Nàstic i és el protagonista d'una edició especial del Com ho veus? Bé, vaig a reconèixer que ell és protagonista habitualment del programa, per lo bo i per lo dolent, també t'ho dic, Raúl? I avui ens acompanya a l'estudi. Li he donat moltes voltes sobre l'inici del programa d'avui. Què expliquem d'arrencada abans de saludar-lo? I aquest inici l'he canviat 5 vegades. Agné és per a mi una mena de contradicció, una autèntica muntanya russa de sensacions, per mi. Perquè ell dona la impressió que tingui sempre les coses molt clares i controlades. És un tio seriot. De vegades m'he preguntat si és de riure molt, és de riure poc o és de riure gens. És d'aquells entrenadors que quan arriben a un lloc imposa respecte. A veure, no és Paco Martínez Bonachera, però poc li falta. D'aquells que penses molt bé la pregunta abans de fer-li per no rebre massa fort. Jo el recordo lleugerament de jugador. Va enfrontar-se al Nàstic amb un Figueres mític de la segona B. Era el de Sales, Garagarza, Nan Rivera, Vinyals, Juli o Dolf. Tenien un equipàs. Tenien un equipàs. Grans duels d'aspirants a la promoció d'ascens, tant al nou estadi com a Vilatenim. També hem de dir-ho, Nosaltres érem millors perquè quedàvem per davant seu. D'entrenador, em vaig alegrar enormement quan va pujar amb el seu Girona a segona divisió A 40 anys després. Recordo perfectament veure per televisió l'últim partit contra el Ceuta. No cal dir que Raúl Agné aquell partit el va guanyar 1-0. Ens va impactar, i molts li van valorar, quan en una roda de premsa va demanar respecte per a les preguntes en català. No va tenir sort en alguns històrics del futbol estatal i ha entrenat fins i tot a la Xina. Ara, el Nàstic és l'entrenador de primeres parts discretes i grans segones parts durant el primer tram de la Lliga. Això ha canviat, perquè ara són grans primeres parts i segones parts discretes. L'última, al camp del Baleares. Hem passat de marcar només a la segona part a marcar només a la primera part. El del clàssic 4-4-2, no canvia, 4-4-2. El que em fa dir a mi algunes vegades és que no sé com juguem, quan comença a posar molts migcampistes. És el de les 3 victòries seguides quan tenia l'aigua al coll. És el que ara ens porta a il·lusionar-nos mirant novament la classificació. El de l'hem menjat molta merda. Avui li preguntarem per què ho deia. El que volia entrenar al Nàstic, però no s'havia donat la coincidència. Avui, Raúl Agné Montull, el Com ho veus? El podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Benvingut. Molt bé, gràcies. Amb Raúl Agné, com estàs? Benvingut. Molt bé, molt bé, molt a gust. He dit alguna mentida? No ho sé, el que sí que ja quasi puc marxar, vas dir tantes coses que ja quasi puc marxar. Ets tu. Sóc jo. Sí. Ets tu. Des de la teva perspectiva. Sí, clar, clar, clar. Que és diferent a la teva. És evident. És evident. Ja que sí, no? És evident. És molt diferent, tu creus, Toni, la seva de la meva? No, la de qualsevol, cadascú té la seva visió de les coses. I hem parlat sobre això, i sobre aquesta última pregunta. És a dir, és interessant, i ara comentarem. Ara en parlarem. Raúl, com estàs? Bé, molt bé. Sí? Sí, a gust, molt a gust a Tarragona. Tu ets un tio seriot, eh? No, sóc un cachondo. Sóc un cachondo, passa que sóc molt seriós a la feina. La feina m'han educat així. A treballar. I quan es treballa, s'ha d'estar seriós. Però sóc un cachondo, la gent que em coneix sap que sóc un cachondo. I ric molt, molt. I ploro de riure, vull dir, no. Passa que m'han parit amb aquest careto, que ja vols que et digui. Jo tinc aquest careto, no en tinc la culpa. Raúl, estem a temps de tot? Sí. El primer que estem és d'intentar guanyar el Cornellà. És que no n'entenc un altre. Però sí, jo no he deixat de creure-hi mai. Sí. Sí, sí. I crec. Missatge optimista, per la gent. Sí, sí, tant, i crec. Si no, no estaria aquí. Ho dic perquè hi ha gent que li genera dubtes. Bueno, jo entenc que la gent tingui les seves opinions, però jo sóc el que visc el dia a dia. Sóc el que comparteixo amb ells. Sóc que al final el que només nosaltres sabem que es cou allà dintre. I què creiem, i com ho podem aconseguir, i quines virtuts i quins defectes tenim. I això, en ells estem. Sempre li pregunto al Toni, cada dilluns al programa, jo li pregunto, escolta'm Toni, què faig? Miro la classificació per amunt o per avall? Tenint l'entrenador, li vull preguntar a l'entrenador, ara què miro la classificació, per amunt o per avall? Doncs ara ens diu que estem més a prop de dalt, doncs haurem de mirar cap a dalt, que és el que sempre hem volgut, mirar més cap a dalt que cap a avall. Però jo la vida intento ser equilibrat, discret, però tinc molt clar on vull estar al final, que és a dalt, per tant, vull mirar cap a dalt. Mirem cap a dalt.
Ara el Toni avui està amb nosaltres perquè parli amb tu de futbol. Servidor no en sap de futbol més enllà de veure partits de futbol. El Toni en sap perquè sap el que es cou dins un terreny de joc o les banquetes. Però, Raül, estic molt encuriosit en què vas voler dir fa unes setmanes quan deies allò d'hem menjat molta merda. Per mi menjar merda és que fas mèrits perquè et vagi millor i no ho trobes, i continues treballant i t'has de caure i t'has de tornar a aixecar. Moments puntuals dintre un vestidor, el Toni ho sap, doncs t'has de dir quatre veritats i t'has d'agafar del pit si fa falta. Vull dir, quan dic menjar merda parlo a nivell intern, nosaltres, perquè crec que un equip de futbol és una família i a vegades ens hem de dir les coses i ens hem de tirar merda uns als altres també. Quan dic menjar merda és això, perquè al final un equip creix des d'aquest pensament col·lectiu, que és com una família, com un clan, i que només nosaltres ho podem tirar endavant, que hem de prescindir del que ens envolta. Caram, o sigui, era un missatge intern que exterioritzaves. Sí, exacte. Jo no mai dic merda de fora cap a dintre. Quan parlo de merda és de les emocions i els sentiments que vivim nosaltres, de que les coses no van com voldríem que anessin, i quines solucions anem buscant pel camí perquè això vagi bé, perquè al final nosaltres som un club que portem una ciutat al darrere, una afició al darrere, i tenim l'obligació d'aixecar-ho i fer-ho el millor possible. I quan les coses no van bé, doncs per mi això és menjar merda. I una setmana, i una altra, i després apareixen els conflictes, i els conflictes s'han de solucionar. I amb això estic molt, molt content del grup. O sigui, això vol dir que n'has tingut més d'un. Conflictes sempre en tens. Sempre n'hi ha. Però un conflicte no és acabar punyetat, a cops de puny. Un conflicte és dir-te, no hi ha excuses, vine aquí, mira'm a la cara, passa per taquilla, què està passant, volem anar per aquí, volem anar per allà. Al final, és l'etern dilema, que el jugador s'adapta a l'entrenador o l'entrenador al jugador. A mi m'és igual. Jo el que vull és rendiment i guanyar partits. Jo no soc d'aquells entrenadors que diuen, no, jo tinc que jugar així, o tinc que... No, a mi m'és igual això. M'agraden els entrenadors camaleònics, m'agraden entrenadors que s'adaptin a qualsevol registre. Doncs jo això ho parlo amb ells i al final agafem una línia, una direcció, però de veritat, de mentides, no. O sigui, que algú no l'estava agafant com tocava. No, no és que no agafi, però tu al final, si tu caus amb l'excusa de que fas mèrits per anar millor, fas mèrits per anar millor, però resulta que jugues bé no guanyes, jugues normal no guanyes, jugues malament reps de valent, què està passant aquí? Hem de remenar l'arbre, no? Hem de moure l'arbre, doncs d'això es tracta, i això és una avantatge també que tens com a entrenador, doncs, de tenir molts anys d'experiència i haver-ne viscut d'aquest sentit, i després també la qualitat del grup, que jo sí que a vegades es diu per dir, un s'omple la boca, però aquest és un grup humà molt, molt bo i molt responsable. Ens fallarem altres coses, ens faltaran peus, ens faltaran altres coses, però el que és la dignitat professional, això sí que la tenen. Hi ha una cosa, Raül, que m'agrada molt escoltar sempre del Toni, que és com argumenta, com explica, com veu el futbol i com ens explica aquí a la ràdio. Jo aprenc cada dia del Toni. I Toni, per exemple, i si ens centrem en l'actualitat de l'equip, tu estàs destacant molt últimament la fase defensiva, el treball defensiu de l'equip de Raül Agné. Bueno, volia preguntar-te per això, precisament, no? Perquè crec que vas dir el dia de l'Algeciras, no recordo si era el dia del Castilla o de l'Algeciras, vas dir que l'equip on se sentia fora era defensant, no? Veus les estadístiques com l'equip menys golejat, el que està fent a les últimes jornades, perquè l'altre dia va ser una jugada de córner i preguntava, és una errada, per mi és una errada, però molt, molt, molt minsa, no? No és allò una errada gran. Exacte. Sí. Però jo crec que el rendiment defensiu és evident que ha crescut i molt. Té el nivell, aquest és l'equip que volies defensivament? És un segell ja que no abandonarem? És a dir, recordo el dia de l'Andorra que vas dir que això és un accident, rebre com aquell dia tres gols, no tornem a veure, serà això el nivell que estem veient del Nàstic? És futbol, i tu ja, has jugat, ja, i un ja saps, mai. És a dir, pregunto... Partim de la base que no sé dissociar una cosa de l'altra. A mi m'agrada parlar molt de la naturalesa dels equips i dels individus. Si un es pres a analitzar equips que jo he entrenat, jo he arribat a jugar molt bé a futbol, però molt bé a futbol. Però perquè els jugadors, i a mi també m'agrada, van interioritzar aquella manera de jugar. He sigut l'entrenador Zamora a segona divisió, més com ara aquest estil. Hem contragolpejat molt bé. Per mi el futbol és un tot. No és si un és defensiu o no és defensiu, perquè si només t'adaptes a una cosa, llavors has llepat. Si estic content, no, encara m'agradaria millorar molt més defensivament. Començo a estar content perquè no sol no ens fan gol, sinó que no ens fan ocasions. Perquè a mi si no em fan gols, però em fan quatre ocasions per partit, doncs diria, hòstia, el Manu ha de parar molt. Que això ens ha fet en aquells moments de no estar molt clar cap a on anàvem, aviam, al final has d'agafar una direcció i ens ha fet arribar on estem ara, sí. Perquè al final fa molts anys un home que va jugar molts partits a primera divisió em va dir una cosa,
individual i col·lectiva. Per jugar a primera divisió has de ser molt bon valgo. I com a equip has de ser molt bon valgo. Si nosaltres de direcció que hem agafat, perquè ells han interioritzat, què és aquesta, que se senten forts aquí, jo encantat de la vida. Igual que crec que hem de millorar, m'agradaria que la pilota sortís més neta de darrere, m'agradaria tenir un joc més versàtil, m'agradaria tenir un joc més de passadors receptors, però això s'ha d'anar amb peus de plom perquè si no perdries el que estàs fent bé. Per tant, la direcció que ha agafat l'equip l'han agafat ells. Per això volia també preguntar-te això, és a dir, si ara que l'equip s'ha agafat aquest segell defensiu i és un tot, perquè no pots dir, no hi ha un equip que defensa i un equip que ataca, un equip defensiu o un atacant, què esperes de l'equip a nivell ofensiu? És a dir, què esperes d'aquí al final de temporada? És a dir, si consolides a l'equip en aquest rendiment defensiu, penses que se podrà millorar en tot això que comentaves? Sí. És a dir, podem veure un Nàstic que pugui tenir en situacions de sortida de pilota de l'equip contrari, com hem vist alguna vegada, poquet aquesta temporada, amb una pressió més alta, un Nàstic amb més possessió, és a dir, tot això que hem parlat de fase ofensiva, dir, si defenso bé i això ja ho tenim com a segell, podem veure un Nàstic diferent a nivell ofensiu de lo que hem vist molt aquesta temporada, que l'equip li ha costat? Bueno, jo crec que hi ha hagut moments. Jo el futbol no el miro des de la rada, el miro des d'un mapa seqüencial, que és un mapa seqüencial per mi. A partir d'uns principis, si dius ofensius, combinació verticalitat, defensius, condicionar, pressió. Si aquest mapa seqüencial convença la combinació i jo combino, però si tu em deixes amb un passe i deixar-te sol davant del porter, jo el tiro. Però el rival no et deixarà. Doncs has de sumar passes, però sempre pensant en ser vertical. La perds pel camí, intentaràs pressionar. Si pressiones, intentaràs tornar a ser vertical. Si no pressiones, no la recuperes, hauràs de condicionar. Jo em guio amb aquest mapa seqüencial. On es troben més bé aquest mapa seqüencial? Al condicionar. Al condicionar. I en moltes fases del campionat hi ha hagut moments de pressió tras pèrdua a camp contrari, perquè és un equip que ataca millor, que és curiós, una cosa que m'he preguntat moltes vegades. Amb un equip replegat que amb un equip que et ve pressionar, perquè no tenim un tan bon peu al darrere, que per mi és més fàcil treure la pilota a un equip que et pressiona que no atacar un equip que posicional replegat. I això et permet a sobre doncs, poder recuperar-la quan la perds. Estem en aquest procés d'intentar-ho millorar, però ja et dic, amb peus de plom, a mi m'agradaria sumar més passes, sí, crec que ho hem fet, però el que sí que per sobre de tot, ho guanya el que més gols fa, i jo el que vull és fer ocasions de gol, i que no me'n facin. Com les fas una ocasió de gol? Les pots fer de moltes maneres, però per exemple una cosa que està clara que no fem bé, que no m'agrada, defensem molt bé, si ens posem per davant ells tenen la seguretat que és difícil encaixar, però transitem malament. Ho vam veure l'últim partit, a segona part. Clar, que això és una cosa que si no tens amenaça, al final... Què vam dir l'altre dia? És molta continuïtat a l'atac de l'equip contrari. Al final... Quan tu vas per davant, al final el rival va a tomba abierta, no? Va a pecho descubierto. Doncs tu has d'estar així, pensant, ara te tinc perquè m'estàs deixant situacions d'un contra un, de dos contra dos, i aquest trànsit sí que l'hem de millorar, i ho sabem internament que l'hem de millorar, perquè quan et poses amb el marcador a favor, que ets fort defensivament, les transicions, doncs, bueno, si portem a l'elit, ho pots extrapolar al Liverpool, al Madrid, que fan placa a placa, llavors estem fotent dos, tres, sí. I acaben fent passes. Raül, hi ha hagut molta diferència entre primeres parts i segones parts, eh? Millors en un tram de la temporada les primeres, millors en un tram de temporada les segones, però per què aquestes diferències de l'equip entre primeres i segones parts? No està dit, a la primera sortim així, a la segona sortim així. Es dona com es dona. Hi ha moltes coses del món del futbol que retiraràs i encara no hi hauràs trobat cap explicació. I no sabràs buscar un per què. I al final ni per què és, perquè és futbol. Perquè jo no m'agradaria sempre dir que portessin GPS els jugadors. M'agradaria que portessin un xip al cap i jo amb un ordinador saber què estan pensant. Perquè si tu dos l'ordre d'apretar l'alt i ahí fan la primera i a la segona ja s'estan replegant, dius, però per què estan fent això? No? I a vegades passa. I ell ha sigut jugador i a vegades passa. O al revés. Hi ha jugadors que no m'hagi agradat defensar de davant enrere. Ai, de darrere endavant. Molts. De davant enrere els costa més. Nosaltres tenim un perfil que som molt generosos amb l'esforç. Els agrada i se senten forts com a col·lectiu. I jo t'ajudo a tu, tu ajudes a l'altre, i aquí ens ajudem tots, que això és una gran virtut. Raül, a mi m'agrada molt escoltar-vos parlant de futbol. El que segurament nosaltres, o els periodistes o els aficionats, utilitzem un llenguatge que és molt diferent i que segurament no us agrada. Per exemple, això que esteu parlant ara de la segona part del Baleares, si nosaltres diem, és que al Nàstic li va faltar ambició, a tu t'agrada que ho diguem així? No, perquè no m'estàs argumentant com ho està argumentant ell. Perquè m'ho està argumentant des del coneixement futbolístic. Ambició, què és ambició?
Anar a la porteria rival, buscar el rival, anar amunt, tenir ocasions, crear ocasions, tirar bueno, porteria. Són frases fetes que les pots comentar al bar d'aquí baix, amb els aficionats, em sembla bé. Tu ho veus així, vaig a tot respecte, però jo si parlem de futbol, prefereixo parlar des d'un argument. Des de dir, home, l'altre dia us va faltar això, home, clar. Perquè l'altre dia jo me'n vaig molt emprenyat, perquè si fas això te'n vas 0-2-0-3 i s'acaba la tonteria. I a sobre pots un hòstia sobre la taula. Què passa? Que també estem en un procés. Estem en un procés. És que els equips no es fan en 4 dies. I menys quan et vas fotent hòsties. I vas intentant trobar l'equilibri. I hi ha una exigència interna que ens marquem nosaltres mateixos. Vull dir, jo estic molt content de com l'equip està reaccionant en aquest sentit. I sobre el tema de les dues cares de l'equip, casa fora, aquí sí que alguna explicació més tindrà, suposo, no? És a dir, per què l'equip... quan juga aquí a l'estadi, ja va passar la temporada passada, jo crec que... No, i portem dues i tres temporades. Això és a dir, que és raro, perquè aquí era el contrari, no? Sí. És a dir, les temporades anteriors, els resultats aquí eren decebedors, i ara, la temporada passada i aquesta, veiem un equip que aquí a casa, hòstia, fa goig, sí. Perquè hem vist partits... Sí, tant, que s'ha agradat. Que estan molt bé, que hem gaudit. Fora de casa ens ha costat més, hem tingut partits, recordes el de l'Algeciras, que no vam tindre ni una situació de gol gairebé. Ho comentava ell, no? És a dir, ambició, jo no sé si és ambició o no, però sí que és cert que l'equip fora de casa és conscient de que la cara que vam veure el dia del Betis, la cara que vam veure a Baleares, no és la mateixa que vam veure al començament, per exemple aquest partit que hem comentat d'Algeciras, que jo, és el que em recordo, perquè jo crec que és el que menys em va agradar. Jo suposo que tu també, perquè realment... Sí, hi ha dates de programes que et diuen això que estàs dient tu ara. Llavors, la meva obligació, jo les miro, les dates. Les dates són dates, però són dates que són reals, no? Nosaltres fora de casa, hi ha un partit que crec que és clau, que nosaltres anem molt bé, que és Sevilla. Nosaltres a Sevilla fem un gran partit, de dominar, de generar ocasions per guanyar-lo, i no el vam empatar. I crec que hi ha un abans i un després d'aquest partit, perquè tornem a guanyar a casa, i l'equip arriba un moment com vulguem dir, bueno, ja guanyarem a casa. I crec que sí que ens va faltar, digue-li ambició, digue-li la gana suficient, com per dir, no, tio, que ara és un moment per intentar anar a saltar un camp. I va arribar a San Fernando, que van fer un mal partit, un molt mal partit, que l'única cosa que vam tenir va ser el minut 1 de Frank, que es queda sol, Frank Càrbia, perdem ben perduts, tornem a jugar a casa, la cosa torna a anar bé, i anem a Algeciras, que fem un partit extremadament defensiu, on l'equip com a bloc defensiu està bé, però al final no passes de mig camp, i vam fer molt dolent, i crec que són els dos partits pitjors que hem fet en aquest sentit. Competint, hem competit, jo crec que Castelló va ser millor que el Castelló, crec que el camp del Betis també, però el que sí és cert que no hem sigut capaços de guanyar. I no hem sigut capaços com l'altre dia, per exemple, l'altre dia estic molt content perquè necessitem anar a un escenari com el de l'altre dia a intentar imposar-te des del començament, tu, des de la teva idea. I crec que això vam entrar molt bé. Què passa? Quan portes tant temps sense guanyar, pues, al final t'entra una mica la por aquesta a guanyar, que jo dic sempre, i se'ns va escapar aquests dos punts. Okay. Però sí, és cert, i reconec que hi ha hagut partits de visitant que no han estat bé. Raül, tu eres bon estudiant? Sí, però m'agradava més jugar a futbol i vaig deixar d'estudiar. Va, ara m'entendré. I t'hagués agradat fer de professor? Sí. A part, crec que la docència és una cosa que tinc innat a dintre, sí. Val, perfecte. A 23 de febrer, que és avui, sí. Quina nota li posaries al Nàstic? A 23 de febrer, que és avui. 23F. Correcte. 23F. Em poso el tricorni, no? No m'agrada posar notes. Si t'ho diré d'una altra manera, estem on vull estar. Estem on vull estar. En un moment per mi important. I on comencem a entrar a la fase de veritat, de bufetades, i que hi haurà bufetades fins a l'últim partit, aquesta categoria, que és molt igualada, molt maca, perquè hi ha bons equips, bons jugadors, bons entrenadors, joves que pugen tocant-la bé, i crec que fins al final hi haurà bufetades, però ara, dia d'avui, estic on vull estar i espero diumenge poder-ho reafirmar. Parles de la classificació, eh? Sí. Estic on vull estar, a la classificació. Sí. Per què no vols estar dalt, dins? Perquè potser dius, a mi m'agrada estar amagat. Amagat, aquí no hi ha res a amagar. Si haguéssim estat tot l'any primer, segon, tercer, segon, encantat de la vida. També és veritat. Sí que t'he dit que fa un mes... La cosa està xunga, de collons. I hem sigut capaços de revertir-ho, això. I això encara em fa estar més content. Perquè quan tot va bé, és més fàcil. Però trobar solucions quan es va malament, això no està a l'abast de tothom. I això estic molt content. Què vas pensar abans de sortir a jugar al camp del Betis B? Res, que vaig pensar que teníem que anar a guanyar. I que el discurs va ser molt fàcil. Teníem que sortir, teníem que guanyar. I més després de liar-la contra l'Andorra. Sí, sí.
vaig fer un curif. Ni tàctica ni res. Sortiu i guanyeu. Me dono igual com ho feu. Heu de sortir o heu de guanyar. Tu et veies per allà al càrrec, realment? No, jo per allà al càrrec no me l'he vist mai. Jo, està clar, i sempre ho he dit, me n'aniré jo. Si problema un dia Raül, si n'hi ha Raül, si no hi ha cap problema. Estic a 2 hores de casa. Jo que estic molt compromès, molt implicat, estic seguida bé, soc molt feliç, i per part del club sempre m'he sentit molt ben tractat, molt ben tractat, i no vull per fer peloteo de res, que no tinc cap necessitat, que ja tinc una edat, i alhora recolzat. I això a mi em fa encara estar més compromès i amb més ganes de treballar. En cap moment. I és més, jo lo de fora, jo ni llegeixo premsa, ni escolto premsa, jo això no perdo el temps ja des de fa molts anys, perquè crec que és el que ha de ser. Però no... Si mai Raül és un problema, se'n va Raül. I gratis el que queda, eh? Vull dir, no, això no. Però no és el cas. Raül, m'agrada escoltar-te, perquè tinc la sensació, tal com ho expliques, que és una anomalia en la teva trajectòria, que no t'havies trobat, o t'has trobat poques vegades, en una situació així, de recolzament a l'entrenador. No, ja per com ho expliques, eh? No, jo a Tenerife també. I a Tenerife em vaig anar jo. També. Sí, sí. Si vas agafar un dia, vas dir... No, em vaig presentar, ja el coneix, a Juan Amador, al gerent, i vaig dir, tinc que marxar. No em trobo bé, tinc problemes personals, no us ajudaré, estan així, i no us vull enganyar, que us porteu massa bé amb mi. No, allà tenia tot el recolzament, és més, és un club fantàstic, des del president fins l'últim. I allà hi ha bufetades de les grosses, eh? Però de les grosses, de portes en fora. Però de portes a dintre era un club molt hermètic, i ens defensàvem tots, però des del president fins l'últim. No, si jo no entreno per si em foten fora o no, que no. El problema sóc jo, doncs adéu, me'n vaig. No hi ha cap problema. Però a mi m'agrada massa la meva feina. I el més important és no perdre les forces. Ni deixar de creure. Si tu hi creus, ho pots aconseguir. Jo és que soc molt cap quadrat amb això. Soc molt tossut. Has dit que estaves on estaves ara a 23 de febrer. Tens l'equip que volies tenir, perquè o el que tenies al cap quan vas arribar, perquè recordo, jo ho he comentat alguna vegada, després parlar de que veuríem un equip versàtil, que jo entenia com a versàtil que defensaria quan tocava defensar, que veuríem un equip amb... proactiu quan toqués, amb capacitat per generar futbol, combinatiu, per això que comentaves, perquè els teus equips precisament havien vist que tenien tot això. No? L'altre dia vas dir que el teu equip, ho he comentat abans, se sentia còmode defensant. És el que esperaves? És a dir, no. T'has hagut d'adaptar, has dit abans que ets un equip, un entrenador camalònic, és això? És a dir, tenies al cap un equip i després... Jo m'he adaptat amb ells. El futbol t'aporta a un altre puesto? Jo m'he adaptat amb ells, no tinc cap problema. No em puc anar en contra, jo m'he adaptat amb ells. Jo arribo aquí i el gruix de la plantilla ja el tinc. El bloc més important ja el tinc. Jo fitxo 6 jugadors. I ara el que hem pogut descartar al mercat d'hivern i el que ha vingut, que també és cosa meva. Però el problema no està aquí. Jo quan parlo de versatilitat, a mi m'agrada més un futbol més sud-americà. No m'agrada el joc de posició rígid, estàtic. M'agrada pues, un interior per dintre, un lateral llarg, un extrem, pues, un lateral per dintre, un migcampista, un pas per davant, la gent de davant que sigui ràpida però que puguin atreure per poder córrer o un venir d'enganxe. Això és la versatilitat que jo amb altres equips he tingut i que aquí no puc tenir i que a darrere ens costa treure la pilota neta. Però la meva obligació com a entrenador és, no, que és igual, que és el rendiment d'aquí. Perquè som bons jugadors d'una altra manera. Doncs traiem rendiment d'una altra manera, cap problema. I això és quan jo m'adapto a vosaltres. Vosaltres feu un esforç per adaptar-vos a mi també, perquè jo estic per ajudar, l'entrenador està per ajudar, no està per imposar res. Un facilitador. No? Està per ajudar. I al final, que el comportament del grup, el dia a dia, doncs que ningú vagi per no ha d'anar. Llavors sí que l'agafes i dius, vine per aquí i passa per caixa. Parlarem i ens direm les coses clares. Però el que és el comportament de l'equip, tu els has d'ajudar i has de veure on se senten bé, per qui. Doncs ajuda, la que se senti encara millor, potenciem allò i intentar els defectes que tenim, poquet a poquet, pues aviam, perquè jo també tinc una naturalesa i també m'agradaria altres coses. No? I sobre el... Has parlat del mercat d'estiu, el mercat d'hivern, te falta algun perfil de futbolista? És a dir, t'agradaria tenir algun perfil, no un futbolista en concret, sinó un perfil de futbolista que a vegades en les transmissions nosaltres ho parlem. Tu ho has dit molt, Toni. I jo ho comento molt, perquè a mi em falta algun futbolista que sigui capaç d'enganxar el que acabes de dir, no? Que vingui entre línies. Sí. Perquè de vegades hem vist, i algun partit, massa distància potser entre els dos pivots, de vegades, i els dos davanters que estaven una mica desconnectats. No? És a dir,
te falta aquest tipus de futbolista o no el necessites tal com està l'equip ara? A mi sempre que he pogut m'ha agradat tenir un jugador, digue-li Cani, digue-li Jandro, que des d'un punt de partida facin el que els doni la gana. I mai passant d'un sector. Però si al final jo sóc capaç de combinar per portar la pilota a davant dels centrals amb un mitjà punta i tenir un dos pados allà amb dos davanters... L'has buscat des de la posició d'esquerra, no? Perquè l'esquerra has buscat algú que jugui a cama canviada, que pugui entrar cap a dins i sigui aquest futbolista. No? Sumar, al final no ho diu Raül, ho diu el joc. Tu per jugar a futbol has de fotre gent per dins. No ho diu Raül, ho diu la naturalesa del joc. Digue-li 3, digue-li 4. Si això a més ho fas a diferents altures, és quan t'iràs trobant pel camí. Tots els passes que vagis sumant, tu que has sigut atacant, permet a la gent de davant anar buscant situacions favorables sense tenir que esforços... sinó ara, hòstia, ara és el moment, ara faré el pique, ara és el moment, ara surto a rebre, ara tiro una paret. Però si tu no sumes passes, doncs li costarà més a la gent de davant. Però això només aconsegueix si fots gent a dintre. I és el que intentem, i hi ha hagut vegades que ho hem fet. Per exemple, nosaltres contra el Baleares a casa, que vam fer un rombo molt marcat, els vam sorprendre i crec que és dels millors partits que hem fet en quant a això. I una mica la idea és aquesta. El que passa que aquell dia ho vam fer des d'un posicionament inicial, fixe. I a mi m'agradaria que la comprensió del joc fos des d'una versatilitat, des de lo que m'està oferint el joc, no? Això és més complicat. I envers això, ja sé que no em contestaràs perquè no et toca, però... Mira, ara tornaries... sabràs el que sent un periodista quan no contesta un altre. Tornaries a fer el doble pivot, tornaràs a fer el doble pivot Elias Rivelles? Si crec que el partit ho demana, sí. Si crec que l'objectiu final serà positiu amb ells dos, sí. Per què no? Vull dir, no. Jo el que tinc, jo com a entrenador no puc prescindir de cap jugador. No, ja, però no, de cap jugador, no t'he dit, però el dia que van jugar, a mi em va donar aquesta sensació que t'he comentat, sí, però, abans, no? És a dir, que potser aquí... hi havia massa distància i són dos jugadors que... Però Elias encara no és l'Elias que hem portat aquí, perquè Elias la gent es pensa que és un pivot defensiu i Elias és un pivot ofensiu. Més posicional que sembla, no? Fins no, ara. No, és posicional. No, és un buit, arribada... A Extremadura va fer 4 gols en poc temps. És d'arribada, és més un buit, és... És que a mi quan jugo amb doble pivot, a mi m'agraden que siguin d'anada i tornada per els dos. No m'agrada el pivot rígid, quan jugues amb dos. M'agraden que siguin dinàmics, que els dos tinguin peu, que tinguin recorregut, que la pilota va per l'altre costat i t'arribin. Però una cosa és el que a tu t'agrada i l'altra és la realitat. I aquí al final estem per treure rendiment. I això crec que és l'obligació que tenim com a entrenadors. Més allà, si t'agrada el que tens, si no t'agrada... i que estic encantat amb l'equip que tinc. Raül, recte final, perquè aquí amb el Toni estaríem parlant amb tu 3 hores i com sí, no... Sí, però alguna pregunta li tinc encara, eh? Sí, per això. Pregunta. Sí, no, doncs pues pregunta, va. No, pel tema, el tema sí, de la banda esquerra. Sí. Home, bé, és a dir, home, la banda esquerra. Per el que han comentat, no? És a dir, has utilitzat un jugador de banda esquerra que m'ha canviada i penses que, ho hem comentat alguna vegada, penses que el Nil pot ser el Robert Simón de banda esquerra? Últimament l'estàs utilitzant una mica més per obrir el camp per banda esquerra. L'altre dia vam veure la primera part que va tenir ja de sortida 3-4 opcions. Aquesta sensació de tenir dos jugadors per fora oberts. Clar, parlàvem de que potser el Nil era més un lateral, però les vegades que ha és fet... És molt profund. Per això sí. És profund i pots tenir aquesta banda oberta també, no? Que normalment aquesta temporada al Joan no li pots estar demanant continuant que pugi. I bueno, hem jugat moltes vegades Joan Bonilla, que és un jugador que t'ofereix d'altres coses, o amb un jugador que m'ha canviat. Veurem això molt més, a banda esquerra tens, ja sé que aniràs combinant en funció del partit i el que et demani, però t'agrada aquesta disposició a l'equip obrint les dues bandes o prefereixes, segons quines situacions, comptar amb aquest home que es fiqui cap a dins? Al final el que vols és fixar l'última línia defensiva d'ells. L'únic que has de fer és triar com ho fas, si per dins o per fora. Si vols profunditat i amplitud per fora, el que està clar que gent de dalt, per no separar l'equip, s'haurà de juntar per dins a donar joc. Clar, el rival com et defensa? El camp propi o et ve apretar a dalt? Si et defensa cap propi, pues, probablement o no tindràs de profunditat, l'hauràs de guanyar des de l'amplitud. I si t'interessaria tenir jugadors així més purs extrems, que més se senten còmodes per fora, no? Però després necessitaràs joc per dins. Clar, ojalà tinguéssim la qualitat d'amb aquests 4 defenses i els 2 migcampistes de poder fixar l'última línia amb 4 perquè la pilota sortigués neta. Clar, llavors ja es trobarien entre ells, però això és el que més ens està costant, clar. I al final tu has de fer els equilibris per dir, vale, si tu guanyo per fora, que per dintre no perdi. I està clar que el Nil ens dona, sobretot quan podem atacar camp contrari, perquè és molt profund, és un jugador de...
tot per fora, no li diguis que es posi per dins, un jugador d'atacar i defensar per fora, però amb un físic i un potencial que jo crec que serà un jugador de futur molt interessant, Anil. Mm-hmm. Raül, això, el que té a recta final, per si no estarem moltes hores aquí parlant de futbol, que a mi m'agrada perquè, per exemple, m'heu ajudat a entendre això que jo dic en molts partits, que deia al principi, és que no sé com juguem a vegades al mig del camp, però escoltant-vos s'entén el per què es juga d'una manera o per què es juga d'una altra. A vegades ho intentes i no surt. No, correcte, clar, això també passa, això també passa, Raül. El paper tot, no? Escolta'm, quin club t'has trobat? Era el Nàstic que t'imaginaves quan tu vas dir a la presentació: a mi m'hagués agradat entrar alguna vegada al Nàstic, però no havia coincidit, perquè llavors el club pensava en un altre. És el Nàstic que t'esperaves? O un Nàstic millor, un Nàstic diferent, millor, pitjor, diferent? El Nàstic que m'esperava, el Nàstic que volia. El Nàstic en el seu dia em va voler i jo no vaig voler. El Nàstic que jo vaig voler i després em va voler el Nàstic. Però sí, i a part, hi ha una cosa que em sorprèn molt d'aquest club, i he estat a clubs molt, molt grans. No vull que ningú s'ofengui, important, no? Perquè el Nàstic és un club molt important, perquè la gent nastiquera creu que és el més important, i això ho entenc així. Però que no hi ha viscut enlloc, és que és un club addictiu. És un club addictiu perquè és tan familiar, és tot tan proper, que és com si fos una família. Et fa sentir culpable de coses quan les coses no van bé, et fa sentir partícip quan va bé. Vull dir, el Nàstic és... hi ha tres persones, som nosaltres, i et fa addictiu. A mi personalment em passa que jo vull que vagi bé. Jo vull que vagi molt bé, perquè la gent que ens envolta, i també després diríem a l'afició, doncs, no sé, té un punt addictiu, perquè és com una família petita, és un poblet petit, saps? És com a la Gàlia, no? He estat a llocs que dius, sí, són molt importants, però no saps qui mana, ni hòsties per aquí, hòsties per allà, i vale, doncs sí, doncs té molta història, però aquest club té un encant especial, i això estic molt agraït i molt content, perquè et dic, té un punt addictiu, t'enganxa. Jo, perdona, sí. Jo m'acabo en detalls i a mi m'agrada, no? Perquè el primer que ha dit és som. Quan ha arribat aquí, sí. No sé si la primera pregunta que li has fet, ja ha parlat del club. Som. Primera persona plural, sí. Som, s'integra, està a dins. Sí, això m'agrada. O sigui, són detalls que sembla que són tonteries, bueno, però això vol dir que això que explica ara, que Toni, és veritat. És però hi ha un detall, i perdona, Raül, però això també ho fas tu, Toni, i a nosaltres també ens agrada molt, perquè hem aconseguit, des de Tarragona, el mateix que està sentint el Raül, que tu en el teu dia ho sentissis. De fet, t'has quedat aquí i has estat una peça clau en la història recent d'aquest Nàstic. Jo, i tinc la sensació del mateix ara amb el Raül. Jo no entenc la meva feina sense un sentiment d'empresa. No l'entenc. I crec que molts col·legues de professió s'equivoquen amb el jo-jo. Això no és el Raül Club de Futbol, és el Nàstic Club de Futbol. I tu formes una part molt petita, important, està clar, d'aquesta empresa. I tu has de tenir sentiment d'empresa. Tothom, des del jardiner, l'utiller, la gent que està, perquè tothom pot ajudar a guanyar. I si tothom pensa amb empresa, amb club, és més fàcil que vagi bé. Quan la gent comença a pensar per lliure, amb el seu interès particular e individual, i veu fantasmes on no n'hi ha, perquè hi ha gent que veu fantasmes on no n'hi ha, doncs llavors preocupa't. Sempre en plural. Què fem malament? Tu que has viscut molts clubs, moltes ciutats, què fem malament per estar on estem i no estar a dalt? Què fem malament qui? El club, el Nàstic, la ciutat, bueno, l'afició, a Tarragona. Què no fem l'afició, bé? L'afició, la pobra. No, però... si l'afició va el diumenge, cada diumenge cap. No sé. Però malament per què? Perquè estem a on estem i no estem a primera o a segona. Home, jo he vingut aquí molts anys a segona, Sí. M'agradaria repassar els últims 15 anys de la història del Nàstic. Correcte. A quines categories ha estat. Però ara no hi és. Vale. Però també podria estar pitjor. Sí, clar. Lluitarem per estar millor i perquè es consolidi això. Perquè al final tot procés necessita consolidar-se, perquè si no hi ha aquests altibaixos. Però clar, tot depèn de la perspectiva que tu vulguis mirar. Jo el got sempre ple a la vida. La vida, el futbol, ho entenc així. Malament per què? És com quan hi ha alguna cosa negatiu, per què no ho transformem en positiu? Perquè si et foten... Et foten hòsties. Vale, m'estàs fotent hòsties. Vale, doncs això ho transformaré en positiu. I ja li donaré la volta. Doncs jo crec que el primer que s'ha de fer és transformar-ho tot en positiu. No tot és tan negatiu. No tot és tan dolent a la vida. Això és com el que diu, no, és que aquell t'està insultant. Sí, vale, aquell, 9.000 paios, aquell, són 20, passa que quan aquells insulten, els altres estan callats. Ja, doncs jo ho transformo en positiu. Jo que aquells paios insultin, no cridin, escolta'm, doncs ja sabran ells el que fan. Però jo sempre intento, la vida i la meva feina és... Això és negatiu, per què? No, transformeu, perquè el futbol és com la vida, no és com un vol.
no és un vol. Això no és m'aixeco avui al matí, mira, em trobaré un dia fantàstic, un sol fantàstic, planificaré el dia, i jo què sé si baixo les escales i em foto de caps i mouro un cap, i en vez d'anar a entrenar tinc que anar a l'hospital. La última. Et veus molts anys a Tarragona? Em veig avui que tinc que anar a treballar. I després tinc que anar a treballar. El dia a dia. El dia a dia. Però repeteixo, estic molt a gust, molt integrat a la ciutat, tinc vida social amb gent de la ciutat que no és de futbol, que m'encanta parlar de tot menys de futbol amb gent de la societat. No piquis, que si no se sent. De Tarragona, el meu pare era d'aquí, també suposo que això és més fàcil, i bueno, estic molt a gust. Després estaré el temps que hagi d'estar, un dia, dos anys, dos mesos, no ho sé, no em miro la vida així, no. El dia a dia em vaig fent gran també i vull disfrutar més que mai el dia a dia. Raül, he après, no sé si el Toni, però he après, t'ho dic de veritat. No, jo no he vingut a ensenyar res aquí. No, però t'agrada fer de profe i es nota. No. Fes-me cas, t'ho dic de veritat, aprens a interpretar el perquè de les coses i crec que això és molt important. Perquè intento que això que dic després els jugadors s'ho creuin i em facin cas una mica. Que això és lo important realment, això és important. No ens enganyem. Perquè si els hi parlo i miren a terra no em passa bé, almenys em miren als ulls a dia d'avui encara. Això parlo. També és veritat. Sí. Toni, a tu t'espero diumenge, Nàstic Cornellà, 5 de la tarda. Allí serem. Gràcies, Toni. Molt bé. Raül, molta sort, sobretot. I molta força, moltes gràcies. I moltes gràcies. A vosaltres.